dissenyades i treballant amb una estratègia de filosofia d'estors, que era just in time, de tenir el producte en el moment indicat i en la mesura justa per fabricar-lo en aquell moment. I tota aquesta gestió i aquesta estratègia d'estocatge ha hagut d'anar canviant, intentant-nos sobreestocar, i clar, això ens provoca unes despeses incrementals en les companyies. A més del que comentàveu, que com que els costos ens estan pujant moltíssim i de forma també inesperada, té impacte en les nostres marques. Senyor Carrillo, quina és la situació en la seva empresa que, com dèiem, es dedica a la fabricació de pinso? Quines són les matèries primeres que en aquests moments vostès tenen problemes de subministrament? Sí, nosaltres, com ben has dit i ben han comentat els companys, tenim un problema amb el tema del cereal, el tema del subministrament del cereal, perquè la demanda que hi ha actualment és molt més gran que l'oferta per males collites i perquè van cap a altres destinacions i, òbviament, pel problema logístic. Això ha fet incrementar els costos d'aquestes matèries primes excessivament. Estarem parlant d'un 30 o un 40%, cadascuna de les matèries primes, estocant-se molt, però no ens arriba bàsicament el cereal i, sobretot, això es trasllada amb un augment del cost del nostre producte final, que nosaltres ens dediquem a fer grans volums i amb marges molt petits, i això s'ha anat traslladant a tota la cadena que tenim per sobre, és a dir, el ramader, l'agricultor, el granger, i ells es veuen una mica de col·lapse, perquè realment nosaltres apretem per baix, però llavors la distribució no recull tots aquests sobrecostos. També hem de dir els costos elèctrics que estem tenint, els sobrecostos de l'electricitat estan sent molt grans i llavors, preocupats per la situació que hi ha actualment, perquè no li veiem una fi. No li veuen fi i quina consideren que hauria de ser la solució? Es parla de relocalitzar els subministraments, és a dir, no anar-los a buscar a l'altra punta del món, sinó intentar adquirir-los de més a prop. Aquesta seria una solució en el cas de la seva empresa, senyor Testart? Sí, creiem que una aposta per una relocalització de la indústria tant a nivell europeu com nacional seria una de les solucions. El que passa que també és veritat que el control del mercat de les matèries primeres que es necessiten moltes vegades per fabricar components electrònics o altres tipus d'elaboracions no es té absolutament a Europa, aquest control d'aquestes matèries primeres, amb el qual es complica una mica més aquesta possible localització de la indústria aquí a Europa, perquè primer faltaria poder començar a controlar una mica l'abastiment d'aquesta matèria prima que es necessita per fabricar tots aquests productes, per després poder realment apostar per localitzar ràpidament la indústria tant a nivell d'aquí a Europa com a nivell nacional. Senyor Carrillo, en el seu cas, la relocalització seria una solució? Sí, la relocalització pot ser una de les solucions, però nosaltres també ens basem que totes les nostres matèries primes cotitzen en borsa i llavors nosaltres ens guiem amb els preus a través del que marquen els indicadors bursàtils tant de la borsa de França o de Chicago i en aquest sector hi ha molts fons d'inversió i llavors fan moure molt el mercat perquè no deixen de ser sectors refugi i llavors estem una mica supeditats als moviments que ells facin. Nosaltres, en el nostre cas, és més una subsanació cadena més amunt. És a dir, que aquests sobrecostos es puguin anar traslladant d'una forma sincera i deguda a la situació actual que estem visquent. Molt bé, doncs agraïm al senyor David Testart i també a Francesc Carrillo avui el seu testimoni aquí al Tot es mou. Moltes gràcies, bona tarda. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Testimoni d'aquests dos empresaris que després tindrem oportunitat de comentar amb el professor Montanyà, però podem saludar ara també el Gustau Alegret, director de notícies al canal NTN24, perquè volem saber també com s'està vivint als Estats Units. Gustau, bona tarda, bon dia per tu. Explica'ns des d'aquí, des de Washington, com s'està vivint aquest col·lapse internacional, perquè Joe Biden ja ha ordenat, de fet, obrir els principals ports del país les 24 hores, els 7 dies de la setmana, per intentar alleugerir una mica aquesta congestió que arrossega i que, a més, ja ha dit que no pot garantir de cap manera que els nord-americans tinguin els regals que
pretenien rebre per Nadal. Diu que això no ho pot garantir. No ho pot garantir, però el que més li preocupa són els preus que estan pujant i que colpegen les butxaques dels ciutadans. La carn de vedella ha pujat un 18%, la de porc un 19%, els electrodomèstics un 14%, els cotxes de segona mà un 24% i la benzina un 42%. Això està disparant la inflació, que en la interanual, l'última dada coneguda fa poques hores, és del 5,4% i setembre respecte al mes d'agost, mig punt. I això és el que preocupa al president dels Estats Units, que veu com els ciutadans, quan les coses van mal dades, quan l'economia, és a dir, la butxaca va mal dada, el que fan primer és mirar a la Casa Blanca i la popularitat de Biden no està en el millor moment. Per això va decretar la necessitat de posar en marxa un pla nacional que implica que els ports de Long Beach o de Los Angeles, per exemple, treballin 24 hores. Ara, necessita el sector privat i per això li ha demanat també a empreses de transports com UPS o FedEx o fins i tot grans supermercats com Walmart que ampliïn els horaris dels seus treballadors a fi de donar sortida a les mercaderies que estan en aquell coll d'ampolla en el que es troben ara mateix dels ports dels Estats Units. Gustau, ho heu començat a notar vosaltres a nivell de supermercats, a nivell de compres de productes, més enllà d'aquesta inflació evident que acaba repercutint en els consumidors, Sí, personalment no ho he notat. Sí, és veritat que aquest és un país molt gran i que les dues grans costes tenen garantit el subministrament. El problema moltes vegades està en zones més rurals a l'interior del país que tenen molt pes electoral, però que les xarxes de logística i de distribució no arriben amb tanta facilitat. Per dir-ho d'una manera planera, el camió de repartiment de productes arriba potser 2 cops per setmana i aquests sí noten perquè el consumidor d'aquelles zones demanda i no arriba, i quan no arriba un camió han de passar 2 o 3 dies més. Per tant, l'impacte sí es pot notar en altres zones una mica més allunyades. De moment, a les grans costes no es nota fora d'algun producte que no arriba amb la facilitat, però no és un gran desabastiment el que estem veient fins ara. D'acord. De tota manera, sí que hi ha una inquietud per la qual el president, l'administració Biden, ha hagut de ja emprendre aquest tipus de mesures. Ja per acabar, Gustau, deixa'm preguntar-te, perquè hem sabut que l'expresident Bill Clinton ha estat ingressat. Què ha passat? Doncs que tenia una infecció d'orina i ha estat tractat en els últims 2 dies amb antibiòtics via intravenosa, a més d'altres líquids. Sembla que el seu estat d'ànim és bo i que evoluciona favorablement. Està ingressat amb el Centre Mèdic Irving de la Universitat de Califòrnia. La notícia l'hem conegut avui, el tractament fa 2 dies que el té i molt probablement per la seva evolució surti de la situació crítica en les que es podria trobar en les primeres hores. Cal dir que té 75 anys i per tant una infecció d'orina pot ser rellevant. El 2004 va tenir un quàdruple bypass i el 2010 li van posar 2 stems per obrir una artèria. Per tant, la seva salut, particularment la del cor, és molt delicada i una infecció d'orina, si no es tracta de manera adequada, podria ser fatal. Doncs moltes gràcies, Gustau Alegret, avui també per aportar-nos aquesta informació que coneixíem també ara fa poques hores. Gràcies, fins la propera. Nosaltres seguim fent el retrat del que està passant a nivell internacional, amb tots aquests elements que hem anat afegint. Un empresari del sector dels cereals, estem parlant ja del sector de l'alimentació i, per tant, aquí estem tocant molts fronts. Quins seran els sectors més afectats, professor? Els sectors més afectats seran els que tinguin cadenes de subministrament més llargues i, com bé deia també el convidat, més estretes, amb aquesta filosofia que s'ha anat imposant en els darrers anys del just-in-time, de cadenes de subministrament amb nivells d'estoc baixos. Sectors que tenen cadenes de subministrament molt extenses, doncs el textil, l'electrònica, la jugueteria, l'automoció també, l'alimentació menys, però sí que és veritat que té algunes matèries primes que efectivament viatgen molts quilòmetres i són les que s'estan veient afectades. No, l'altre dia, per exemple, sabia d'un company que havia comprat un cotxe que li havien d'entregar el mes de setembre i que justament, i que ja l'havia comprat el mes d'abril, i que justament ja li han allargat el termini i li donaran al desembre, diuen, per la falta de xips també, però vull dir que són aquelles situacions que afecten a la vida quotidiana i que entenc que les empreses, en funció de com tenen organitzada la seva logística, els afecta d'una manera o d'una altra. També en parlaven que hi ha 2 grans marques del sector tèxtil. Una treballa molt amb contenidors i està molt afectada, l'altra treballa amb transport aeri i no té cap problema d'estoc.
Sí, i les empreses que en el seu moment van dissenyar cadenes de subministrament no només basades en l'estalvi de costos, sinó també resilients i apostant més per cadenes de subministrament de proximitat, també estan patint menys. Les que tenen cadenes de subministrament llargues estan patint molt, tot i que cal posar en valor la feina que estan fent els professionals de la logística, que hi són, que a vegades des de la invisibilitat als ulls de molts, però estan fent molta feina i molt bona. Walmart, per exemple, ho ha citat també el company, Walmart, el distribuïdor número 1 del món, més nombre de botigues, supermercats i hipermercats, està comprant vaixells que estaven en desús i està fletant els seus propis vaixells. Coca-Cola està agafant vaixells que eren per granels, per transportar producte a granel, els està reconvertint per posar-hi contenidors i aprovisionar les seves fàbriques. I quan veus que els grans estan fent tota aquesta sèrie de moviments, et dona pistes de quin és el grau de la problemàtica, per no parlar de Joe Biden parlant de logística, que això també ja et diu en quin moment estem. Estem, efectivament. Rafa. Sí, jo per lligar-ho, professor, des del punt de vista més sociològic i des del punt de vista més polític, la meva pregunta seria si estem en una situació conjuntural o estructural de canvi de model. Fixa't que hem parlat d'aquest capitalisme que cada cop s'està imposant més dintre dels diferents models de capitalisme que hi ha al món, que és el capitalisme financer, fins i tot parlar de fons d'inversió, que utilitzen especulativament la borsa d'alguns productes. Això Amartya Sen ho analitza molt bé, les implicacions que va tenir a la Índia. Si això és un model que actualment ens ha de preocupar. Un segon aspecte és, vostè ha comentat sobre els diferents impactes que ha tingut la Covid al món i les restriccions que hi ha, sobretot al sud-est asiàtic. Clar, ara estem veient que la Xina i el sud-est asiàtic està condicionant la nostra vida. Pensaven que la nostra vida no estava condicionada i ens condiciona cada cop. No només per l'efecte de la pandèmia, sinó per decisions geopolítiques i estratègiques que s'estan veient. Clar, això entra al debat sobre la relocalització de les empreses i relocalització de la producció. No sé quin sentit té que una cosa com els microchips que tenim tothom es produeixin només a Corea, s'estigui produint només a Corea, s'estigui produint només a la Xina, és a dir, s'estigui produint només a 3 països del món. Però clar, després hi ha un problema. Si aquest debat de la relocalització no pot alimentar alguns populismes, sobretot autàrquics, que estan en contra de la globalització. És a dir, aquests moviments antiglobalistes que estem veient és precisament aquesta crítica, i el senyor Trump era un exemple d'ell, aquesta crítica antiglobalista, la relocalització com a solució i al final va cap a l'autarquia. I després, dues reflexions. Com pot impactar això a la inflació? Veiem que la inflació està al 4%, la subjacent a l'1%, però la inflació està al 4% per l'energia, els costos de l'energia, i després, parlant del cost de l'energia, si estem davant d'una avançada de la crisi del 73. Jo crec que aquí podríem parlar de 3 escenaris futurs. Un és el curt termini. El curt termini l'únic que podem fer és passar el refredat i amb tots aquests moviments que estan fent les diferents empreses, intentar que l'impacte sigui el menor possible, però els propers mesos no es preveu que la situació millori, sinó al contrari. De quants mesos estem parlant? Que empitjori. Ara estem parlant de finals d'any, principis de l'any següent, que és un dels pics de consum de l'any. Ara ve el dia del solter, el Black Friday, la campanya de Nadal... El dia del solter. L'any nou, sí, a Xina. A la Xina. Aquest l'hem afegit. Nosaltres ja ho teníem tot en calendari, però ara el dia del solter ja també l'hem de... El dia del solter és un dels dies de major consum a la Xina i sabeu que quan la Xina consumeix... es consumeix al món. Es consumeix molt. Després ve l'any nou xinès. Aquí parlem molt de Black Friday i de Nadal, però... Sí, però l'any nou xinès també mou molt. També. Per tant, estem parlant que en els propers mesos la situació, més que millorar, empitjorarà, perquè l'increment de la demanda seguirà sent molt accentuat. En el mig termini podríem parlar mitjans, finals del 22, es preveu, els experts diuen que aquesta demanda es pot relaxar, els actors de la cadena de subministrament agafaran aire i podran normalitzar la situació i que aquest engranatge torni a funcionar. I en el llarg termini, una mica el que comentaves, hi ha un debat molt potent en les empreses i en les administracions sobre quin és el model de cadena de subministrament que volem o que necessitem. Un debat que no és d'ara, un debat que es va iniciar sobretot, o que va agafar força a l'inici de la pandèmia. Recordem que va passar amb el material sanitari, que ens sembla que queda molt lluny, però no trobàvem mascaretes, no trobàvem gels, la fàbrica SEAT de Martorell es va haver de posar a produir respiradors. En aquell moment es van encendre moltes alarmes i es va començar a pensar, espera, que hi ha certs productes estratègics que afecten directament el benestar de les persones que ens hem de qüestionar quines cadenes de subministrament hem anat muntant. Per tant, en el llarg termini es preveu, no sé si dir-ne canvi de model, com comentaves, segurament sí, en alguns productes
que no tingui cap valor afegit produir-los o fabricar-los lluny que es vagin aproximant. I quan dic que no tingui cap valor afegit és que hi ha moltes cadenes de subministrament que es van deslocalitzar per un tema purament de costos. I fins i tot aquesta variable del cost ara no està tan clara, perquè fabricar a la Xina fa 30 anys no és el mateix que fabricar-hi ara. Els costos de producció a la Xina també han anat mica en mica pujant. El transport marítim internacional no tornarà a ser tan barat com va ser fa uns anys. I, a més, hi ha un factor important, que és la tecnologia. La tecnologia en certs processos productius està eliminant mà d'obra no qualificada, generant llocs de treball de valor afegit i, per tant, fa que una fàbrica sigui més indiferent on la ubiques. És a dir, una fàbrica tèxtil, perquè ens entenguem, o una fàbrica d'automoció no té res a veure tampoc de fa 30 anys a avui. Per tant, podem anar veient com aquestes cadenes de subministrament es van apropant. Si tenen un pes de la mà d'obra no qualificada més elevat, doncs segurament s'aproximaran, però s'aproximaran a zones com Europa de l'Est o el nord d'Àfrica per Europa o Centroamèrica per als Estats Units, i en aquells sectors on la mà d'obra no qualificada no sigui o no tingui un pes tan específic i s'hi pugui introduir la tecnologia com a element facilitador, veurem, jo crec, fàbriques de sectors que gairebé han desaparegut molt a prop de casa nostra. Déu-n'hi-do. Professor Montanyà, ha estat molt interessant tot el que ens ha explicat. En continuarem parlant perquè, com que estava explicant ja que això durarà uns 3 o 4 mesos, clar, amb totes aquestes dates assenyalades en el calendari, que si Black Friday, que el dia del solter, potser és que hem tensionat tant el mercat, que ja és que no dona a l'abast. I el mercat, al final, també t'acaba posant a lloc, una mica com el planeta. La roda es va parar i ara tornar-la a posar. Es torna a posar en marxa i a gran velocitat. Moltes gràcies, que vagi molt bé, 9 minuts per les 6, i ens anem ja cap a València, perquè, com sabeu, arrenca el 40è Congrés Federal de